Benvinguts a Kawaii Diana. LOL. I avui farem un vídeo que et deixarà de colors. No, jo me'n vaig a fer els deures. Ok. Necessitem plats. Quants n'hi ha? Necessitem aigua. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 plats necessitem. I necessitem... Lacasitos! Ah, no, Skittles. Skittles. Ara hem de posar aigua amb compte. Quedat molt xulo, Quedat xulíssim. Mireu, mireu. Hola. A veure, fem un altre disseny. Sí? Apartem-lo amb compte. L'ha arranjat una mica i s'ha fet més fosc. A veure, un disseny, així, una cara, potser Un elefant. allò a punts, no cal que sigui així una redona. Tu fica així a volador, a veure què sortirà. És com així una pintura abstracta, un quadre així guapíssim, així en flames, sembla guapo, Bueno, a veure, fem un altre, i mira, el que ens queda, hi ha poca. Aquest podem fer un disseny així xulo. Com? A veure, Una cara contenta. a veure, podem fer... Una cara contenta.
Bueno, encara tenim aigua i tenim uns quants esquites. Vols fer un altre? Un últim? Sí. Val. Ahí els esquites. A veure, pensa. Vostè pensa. No sé en què, però vostè pensa. Ja està. M'ha encantado. A veure, xica. Experiment, nota de l'experiment. Li donem de l'1 al 10. 10. 10! 10! Excel·lent! Es pot repetir. Voteu vosaltres també. I like, si us ha agradat. I subscriviu-se. Per a més, al canal. Kawaii Diana. Ciao, ciao! Ciao, ciao.